Ser escola 3L vol dir que treballem les tres llengües, tant la llengua castellana com la catalana i l'anglesa. Volem fomentar que els nostres alumnes siguin competents de manera comunicativa i siguin funcionals en el món actual en el que vivim. I ho fem de manera lúdica, de manera natural i sobretot que els nens aconsegueixin adquirir la llengua sense assabentar-se, com si fos una llengua nadiva. Tenim un auxiliar de conversa per fomentar sobretot la pràctica de la fonètica nadiva. La gamificació és una activitat que es fa a l'escola per potenciar que els nens adquireixin l'hàbit de la lectura. Per fer-ho d'una manera més amena i més divertida, es planteja de forma tecnològica. Tenim uns jocs que es fan a través d'una tablet. Un altre tema important que treballem a l'escola és l'oratòria i també la manera en com treballem les emocions. Volem que els nens adquireixin un vocabulari emocional que els ajudi a prendre consciència de quines són les seves emocions per tal que així puguin gestionar-les millor en un futur.